Ara parlem d'un altre tema, ens n'anem cap a Sant Adrià, perquè, Raquel, en les últimes setmanes ja hem anat seguint tot el tema d'aquest tancament, diguéssim, momentani del complex esportiu Marina Besòs, ho hem vist a través dels seus treballadors, què significava, i aquest cap de setmana se n'ha parlat a Sant Adrià d'aquest tema. Sí, se n'ha fet una trobada, liderada en aquest cas a càrrec d'Esquerra Republicana, i s'ha parlat d'aquesta remunicipalització de certs serveis. Un exemple seria aquest espai, els equipaments esportius que recordem ara estan tancats a Sant Adrià de Besòs. Des d'Esquerra, el seu portaveu, Antoni Vélez, considera que gestionar des del consistori els poliesportius garanteix que els beneficis seran reinvertits en el propi servei. En aquest sentit, reivindica que els republicans ja han posat sobre la taula des del principi del mandat aquesta opció, i és que Vélez ha recordat que el mal funcionament, com veieu, del poliesportiu Marina Besòs l'ha portat al seu tancament i que l'Ajuntament l'haurà de recuperar ara. El grup municipal també ha comptat amb la col·laboració de diversos regidors experts en aquesta temàtica. Van visitar Sant Adrià, per exemple, el regidor d'Espai Públic de Sabadell, Xavier Guerrero, i també el doctor en Ciències Econòmiques, Joaquim Parramon, que, com dèiem, han posat sobre la taula aquesta necessitat de fer un canvi en aquesta remunicipalització que, com diem, és només un estudi, és posar eines sobre la taula i parlar-ne. Raquel, això no vol dir que s'estigui estudiant a nivell de consistori? No, en aquest cas ells fan una proposta, la gent reflexiona, ho parla, però ja sabem, això va a poc i caldria més temps per arribar a una proposta. De moment no se n'ha fet cap del cert. De moment sí que és veritat que recollint aquesta idea també ens en van parlar aquí els treballadors, part dels treballadors de Marina Besòs, també havien parlat que hi havia l'opció claríssima de remunicipalitzar aquest servei. Veurem com queda. Canviem ara, tornem a Badalona i